Avui ens acompanya la Montse Marcet, que la coneixereu molts de vosaltres perquè és la persona que es regenta una llibreria emblemàtica de Rubí, que és Lectors al Tren. I avui estem aquí per dos motius. Un, perquè ens expliquis una mica la teva vida i trajectòria, i després també per conèixer aquestes propostes que acompanyen a Lectors al Tren amb aquestes maletes. Així que, si et sembla, comencem, i deixa'm començar per la primera pregunta. D'on et sorgeix aquesta passió, no?, per la literatura, pels llibres, pels contes, sobretot els contes i llibres il·lustrats? Bueno, d'entrada, gràcies per convidar-me, és un plaer estar aquí amb vosaltres. I bé, de fet, la passió pels llibres jo penso que és inevitable quan hi entres i els coneixes. Jo recordo les primeres vegades que vaig anar al gremi amb uns esmorzars que es feien amb el Joan Portell i el Pep Molís, que són dos grans especialistes en literatura infantil i juvenil, i allà va ser quan vaig descobrir que a partir dels llibres es poden fer moltes coses, es pot parlar de tot el que vulguis a partir dels àlbums il·lustrats, sobretot, i de la novel·la i narrativa infantil i juvenil. I aquesta passió ha anat creixent a mesura que he anat coneixent tot el ventall de llibres, d'àlbums, de narrativa infantil i juvenil amb la que podem entrar. Perquè tu has tingut una professió d'aquestes fantàstiques, no?, durant 30 anys, que abans comentaven, llibretera durant 30 anys. Sí. Una trajectòria molt interessant. Sí, de fet. I de molt coneixement. Jo vaig començar treballant de la llibreria per pagar-me els estudis de psicologia, però quan vaig acabar d'estudiar dic, jo això no ho deixo, no? Llavors, 30 anys d'estar en contacte amb tot el sector del llibre també van fer que tingués una visió global, no? I que van fer que jo em centrés sobretot en els llibres il·lustrats. Llavors tu, des de la teva vessant, no?, formativa, psicòloga, clar, els llibres tenen una incidència brutal en el dia a dia de la societat, no? I estem parlant de totes les edats. Sí. Bueno, de fet, jo quan parlo d'àlbums il·lustrats dic que són per tothom. A mi quan em diuen que tinc una llibreria infantil, dic, no, jo no tinc una llibreria infantil. Tinc una llibreria especialitzada en llibres il·lustrats, que no vol dir que siguin per nens. Alguns són per nens, alguns són per adults, però la gran majoria, i si és un bon àlbum, no té edat. Llavors, amb els àlbums podem parlar de racisme, d'emigrats, de guerres, d'alegria, de joia, de tristesa. Vull dir, per mi els àlbums són una eina per parlar de qualsevol cosa, sempre i quan tinguin un rerefons literari. Això és una cosa que m'agrada molt comentar, perquè sembla que hi hagi com la vessant pedagògica dels àlbums i la vessant literària. Jo penso que s'han d'amalgamar i que s'han de fer servir bons àlbums literaris, però per parlar de coses i que podem fer-los servir per educar i per treballar a les escoles. Qui t'entra a la botiga? Quin perfil de persona t'entra? Doncs mira, sorprenentment, jo quan vaig obrir ara farà 5 anys aviat, obres sense saber ben bé allò què passarà, no? Perquè clar, Rubí és una plaça dura, tothom, ui, què fas? La veritat és que fa 5 anys, això ja és una resposta, i entra gent molt variada. Mares, pares, que els agrada que els seus fills llegeixin, adults que els agrada la il·lustració, gent que no saben què trobaran allà dintre i que entren preguntant què és això. Ve una escola i em demana, ostres, és que aquest any treballarem el tema dels refugiats, no? O treballarem el tema de la utilització de l'aigua o del malbaratament de l'aigua, o dels fenòmens atmosfèrics, o de la mort, o de la pèrdua, no? Llavors, necessitem llibres perquè a partir de que llegim aquest llibre encetarem aquest tema i en parlarem a les aules. Llavors, tu orientes molt, no? Clar, llavors preparo una maleta com aquesta, tots els llibres. Escolta, la maleta que veurem el dia 10, aquí a l'Espai Cultural Francesc Alujas, ens pots fer un resum molt ràpid de què podem trobar i que és per totes les edats, eh? Sí, insisteixo en això, que no és només per nens, eh? Sí, de fet, aquestes maletes ens pot tocar la fibra qualsevol persona que les escoltem. La que veurem el dia 10 és una maleta que em va demanar la Marta, em va dir, escolta, què et sembla si parlem d'aquest tema? A veure, aprofitant que és el Dia de la Dona, i dic, bueno, jo no faig tant una maleta feminista, perquè aquesta és una etiqueta que a vegades la gent té com molt reduït a l'espectre, que és una de les coses que vull explicar precisament aquest dia, sinó una maleta que hi hagi llibres, àlbums i relats que ens presentin aquesta igualtat de condicions que han de tenir totes les persones. Llavors, tant veurem àlbums que ens ensenyaran com hem de perdre una mica els prejudicis, com de posar en valor les diferències que tenim homes i dones, i que això és important.
Molt bé, doncs escolta, moltes gràcies per aquest resum una miqueta de la teva trajectòria, de Lectors al tren, del que podem trobar les diferents maletes, especialment el dia 10, i així doncs ens queda convidar-vos a que participeu i donar-te les gràcies, Montse, per acompanyar-nos avui a la butaca. Moltes gràcies a vosaltres. Espero que el dia 10 siguem una bona colla. Això espero també. Gràcies. Gràcies a tothom.